Vam decidir venir perquè a l'Eric li van diagnosticar una paràlisis i ens van recomanar que es posés un parxe a l'ull perquè pogués millorar i tot això, i costava molt perquè clar, no tenia ni 2 anys gairebé i era molt difícil que amb la poca visió que tenia doncs pogués portar un parxe tot el dia gairebé a l'escola, era com incompatible. I vam començar a venir aquí amb la nit, que el va començar a ajudar, a poc anar insistint i anar a través de la teràpia, doncs es va començar a posar el parxe fins que finalment vam aconseguir que el portés diverses hores al dia. Pues la nit m'ajuda i fem alguns jocs per millorar la visió, un que es diu la maldita morada. Tens que tirar totes les gemes i després tirar un diamant al mig i tens 3 cartes, les tens que completar totes, agafes el diamant i guanyes. Nosaltres quan vam decidir venir a teràpia per l'Eric ens pensàvem que seria com una cosa molt formal, però al final vam veure que ell sortia molt content perquè al final és un joc, estan jugant tota l'estona i d'aquesta manera treballen i es noten les millores. Sí, les millores que hem anat notant amb el temps, doncs al principi, com he dit abans, és que no es posava el parxe, finalment es va aconseguir que es posés el parxe, això va ser una de les millores i després també hem vist que l'ull, aquesta paràlisi que tenia, que l'ull el tenia com molt immobilitzat en un cantó, ha anat tinguent mobilitat i els 2 ulls també han aconseguit que es coordinin de manera conjunta.